Doncs connecteu al Facebook, així els podeu veure. Parlem del Festimatge, ja està aquí, ja demà mateix, tot un mes pràcticament d'imatge, de curtmetratges, de fotografia, de nou i mig, en què la ciutat, com sempre, es veu immersa, no?, en el món del cinema, en el món de la imatge, i hem portat els responsables, els, jo deia, culpables de tota aquesta història, entre més gent de Fotofilm, el Xavier Rigola, el Pere Mas i el Quim Sitjà. Molt bon dia, benvinguts. Bon dia. Bon dia. Bon dia. A veure, què? Jo els hi deia, tot bé, ja està tot preparat. No esteu nerviosos? No, no. Nerviosos, no? No, emocionats. No. Alguna emoció així, emocionats, no? Emocionats, sí, nerviosos. Ah, no. Molt bé. Tot no, a punt? Nerviosos no, perquè ho tenim a punt. Sí, sí, heu fet molta feina. Sí. Bastanta. Sí, eh? Bastanta. A veure, si... si m'agradaria que parléssiu tots, eh? A veure, no tots alhora, vull dir que cadascú expliqui una mica la seva. Si us hagués de demanar així un titular per definir aquesta edició, que a més és 14a i 25a edició del Trofeu Torretes, a més. Si us hagués de demanar un titular per definir aquesta edició, quin seria? Què és el més important? Que tot és nou. Tot és nou? Sí, tot és nou. Per què? Expliqueu-nos això, a veure. Doncs perquè cada any el Festimatge és nou. No té res a veure amb l'any passat. Únicament diguem que l'únic que té a veure és la manera com el muntem o les parts que el formen, però en si tot és nou. Mm-hmm. I ens agrada molt que sigui nou. A veure, doncs anem a pams, que cadascú m'expliqui una mica. És nou perquè, per exemple, quines són les principals novetats? A banda de que el material sempre és nou, hi ha algun canvi? Ens esperem algun canvi? No, no es tracta que hi hagin canvis, es tracta que tot el que hi ha dintre el Festimatge és nou. El que nosaltres volem, quan fem el Festimatge, és no fer una edició més, sinó fer una nova edició, amb coses noves. Es basen, lògicament, en un sistema que ja tenim establert, perquè d'alguna manera ha d'haver-hi un fil director, però la resta és nou. És a dir, és com si cada vegada que la gent ve a veure alguna cosa, vingués a veure alguna cosa nou. I això és el que a nosaltres ens agrada i per això lluitem. Molt bé, parlem de les exposicions, que ara també estem veient imatges de les exposicions d'altres anys, eh? S'entén, què podem trobar-hi aquest any? Bé, les exposicions, com sempre, tenim 23 exposicions a la Fàbrica Llobet i una en l'Ajuntament Vell. Uh-huh. I aquí el que trobem és una mica de tot. Tenim, doncs, retrats, gent que ha anat de viatges a llocs insospitats, propostes molt innovadores, trencadores, amb tècniques molt noves i també amb tècniques que ja són, podríem dir, molt velles. I jo crec que al final no penso que ningú es trobi decebut quan hi entri. N'hi hauran que t'agradaran més, n'hi hauran que diràs, home, no sé què dir, però ja ens va bé que hi hagi algú que digui que no sé què dir. Yeah. Perquè vol dir que, si més no se l'ha mirat, té una idea i al final el que nosaltres pretenem és que ella i tothom que vingui pugui mirar, doncs, 23 exposicions d'una sola vegada. No haurà d'anar 23 vegades a Barcelona a veure-les. Uh-huh. Els hi portem a casa. I això és algo que ens agrada molt. De fet, això és una cosa, a veure, que no es troba, no? Com vosaltres dèieu, aconseguir veure tant sobre la imatge, parlem de fotografia, però també parlem de cinema, trobar tant autor reunit així és difícil, no? Realment hi ha pocs llocs a Catalunya, i diré que fins i tot a Espanya, que facin coses com nosaltres. Aleshores, aquesta és la nostra aposta, i és una aposta valenta, i pensem que cada any, d'alguna manera, anem pujant una mica més el llistó. Sí. Eh? L'any passat parlàveu, me'n recordo que vam fer una entrevista, i parlàvem de la participació d'autores, no?, en femení. Aquest any com ho portem, això? Bé, hi ha autores que participen. Sí. És que vosaltres sempre expliqueu que trieu l'obra, no?, independentment. Exacte, per nosaltres, no, nosaltres el tema fotògrafa sí. no té sentit. És un artista que presenta una obra. I el sexe no té cap mena d'interès. Ja. Vull dir, el cervell és independent, no té res a veure amb això. Aleshores, per nosaltres, que hi hagi o no n'hi hagin, hi ha anys que n'hi ha més i hi ha anys que n'hi ha menys en funció de les propostes que hem rebut i les quals són les que hem, d'alguna manera, doncs, proposat i acceptat. Aquest any, doncs, n'hi ha. Mm-hmm. Ens costa més a les dones apuntar-nos? Perquè vosaltres, si totes les que rebéssiu fossin femenines, totes serien femenines, evidentment, no? Evidentment, tothom seria, o sigui, seria una cosa, però ja t'ho dic, no sé si costa més o no costa més. No m'ho he pensat mai i tampoc he parlat mai amb ningú que digui, no, és que a mi em costa més. No, jo penso que amb la part d'art sí. No hi ha diferència i hi ha moltes vegades que hi ha moltes propostes
que són, diguem, de dones, i altres vegades que hi ha més propostes d'homes. Que n'hi ha més d'uns que els altres, sí, però jo diria que no hi ha una... Avui per avui, en el món que estem vivint, jo no crec que hi hagi diferència. Un dels canvis que sí que són importants és per les obres de reparació de la Sala Mozart, no? Que això, però us heu arreglat, any, no? Aquest any, sobretot en Pere, amb les seves projeccions, estem en un any una mica complicat des del punt de vista de projeccions. Com que les obres de la Sala Mozart, doncs, no estaran, com totes les obres que són complicades, sí. Es diuen d'una data i després aquesta data doncs, es retrassa per A o per B, aquí nosaltres ni entrem ni sortim, tenim el que tenim, i intentem col·locar-ho doncs, als llocs on d'alguna manera ens ha posat. Jo, sí. Això a en Pere se li ha de reconèixer que sí. apreta. A veure, Pere, com has apretat? Explica'ns. A veure, aquest any amb la dificultat que hi ha hagut de la Sala Mozart, que ens dava molt bé perquè totes les projeccions les podíem fer allà, hem hagut de partir-ho una miqueta. Llavors ho hem partit recolzant-se en l'Espai Caixa, que hi tindrem tres sessions. Llavors l'Arcadi de la Sala Mozart ens ho deixa fer en el pis, tres més, i llavors hem preferit també alguna sessió a l'Orfeó, al Teatre Orfeó, que algun altre any ja l'havíem fet. Llavors, és clar, ha sigut així una mica partit en tres llocs. Uh-huh. Així és com, clar, això porta més feina, perquè no és el mateix tenir només un lloc i preparar-ho i ja està. Doncs hem hagut de preparar tres llocs. Parla'ns de què podrem veure, Pere. Què és el que veurem? Quins curtmetratges veurem? Quina és l'oferta? Quants n'heu rebut? Mira, de rebut n'hem rebut 892. Llavors estem contents perquè, és clar, les productores i les distribuïdores confien molt en el nostre certamen. Uh-huh. A més, hi ha la vessant que quan jo els hi dic el que és el nostre certamen, queden bastant parats de que és un festival de la imatge que hi ha tres, com si diéssim, tres apartats, que són la fotografia, el cinema i el no image, uh-huh. Cosa que no passa en altres llocs, que només és certament de cinema. Llavors això ho aprecien molt. I quan els hi transmetes que un curt ha sigut seleccionat, els hi veus que queden molt satisfets i ens recolzen a dir que saben ells que és un dels certaments més importants actualment. I què és el que veurem? Així com amb fotografia ens dèieu coses més tradicionals i coses molt trencadores, amb el cas dels curtmetratges, què? En el cas dels curtmetratges, primera, el nivell és cada vegada és una mica més alt, el nivell. Llavors, és clar, el que costa és, d'entre els seleccionats i tot plegat, clar, estriar els que creiem més adients per poder-los projectar. Llavors, és clar, els temes són molt variats i cada any són temes molt variats, molt variats. Aquest any hi ha bastant el tema de la violència de gènere, el tema de distracció, i el tema que és molt maco, que és el d'animació. Uh-huh. Tots ells són d'un nivell que és molt apreciable, molt. És a dir, que esteu satisfets amb el que porteu, eh? Vull dir, Molt satisfets. I és un... poder triar els que hem de projectar és una tasca una miqueta... Quants en projecteu? Costa. Quants en projecteu en total? Aproximadament en projectem a vora de 100. Clar, però els 892 els heu vist, no? Diguem-ne. Els 892 els hem vist tots. Sí, Déu-n'hi-do, no, eh? No tots els hem vist tots, perquè no, esclar, clar, no. Jo n'he vist una part i els altres que seleccionen, esclar, anem per parts. Clar, però Déu-n'hi-do quina feinada, perquè potser molta gent que ens està escoltant i ens està veient deu pensar, no, per això és aquest mes, no? Quina feina que tenen aquest mes, però això ve de molt abans, no? Home, per descomptat, per exemple, les bases ja els publiquem el mes d'agost, ja comencem a rebre curs el mes de setembre. A partir del mes de setembre ja distribueixo a cada un dels que han de visionar que els valorin. Molt bé. Quim, estàs molt callat. Explica'ns alguna cosa. Explica'ns què en penses. En fotografia anem seguint el ritme més o menys de cada any ja. Aquest any també hem rebut cap a uns 3.500
o sigui, obres sí. de quasi 300 participants d'arreu del món. Hi ha hagut algunes novetats aquest any, han sigut amb la distribució dels premis, però, esclar, al ser internacional estem supeditats a les normes que ens marquen les diferents federacions internacionals. I seguint aquest tema, teníem el sistema clàssic del Torretes sí. i del premi total, el premi d'honor l'hem hagut d'abriar una miqueta per adaptar-nos a les normes aquestes. Les normes han sigut que el jurat en lloc de puntuar individualment ha hagut de fer-ho tots conjuntament i poder declarar el guanyador del Torretes. Ha anat a mans d'un fotògraf dels Estats Units. I llavors l'altre guardó principal, que és el que es patrocina a la Federació Internacional, ha anat amb un fotògraf de França. I una novetat ha sigut també amb la part del tema de tradicions catalanes, que hem presentat els premis més importants que siguin valorar la col·lecció de l'autor, d'un autor, o sigui, d'un tema concret d'una festa. I això ens serveix després per fer muntar exposicions que són itinerants per sí. donar a conèixer arreu les tradicions del nostre país. Déu-n'hi-do. Una de les novetats també és que recupereu la nit golfa, no? Sí, aquest any... Pel fet que és el 25è aniversari sí. dels curs, 25 aniversari seguits, els curs porten sí. molts més anys, però per diferents raons no es van fer, no? Però bé, 25 anys seguits, aquest any hem suposat que estaria bé recuperar una mica allò que en deien la nit golfa. La nit golfa és un acte que es farà el dissabte dia 27 a la nit, a Can Salom, a dalt, i allà el que farem és una projecció dels que nosaltres pensem, que no vol dir que hagin guanyat, sinó o sigui, no. els que nosaltres pensem han sigut els curs més divertits que s'han presentat en el festimatge, en els curtmetratges. Aleshores, pensem que serà una cosa una mica així distesa, hi haurà una sorpresa, sí, que això no la volem donar per pantalla, ja la veureu, si no es diu sorpresa. Si no seria... I aleshores, dintre la sorpresa aquesta, jo penso que serà entretingut, i a més, el que nosaltres volem és que la gent es diverteixi, i pensem que es divertirà, jo penso que aquí els curs escollits són divertits, tots hem més o menys posat el que ens agradava més així de manera democràtica, i d'alguna manera el que es farà és un acte distès i divertit. O sigui, nosaltres volem que quan la gent se'n vagi amb un somriure a la cara. El tema de l'assistència de la gent, com ho valoreu? Com ho porteu? Espereu continuar amb el nivell? Com... Això no se sap mai. No se sap mai, nosaltres és difícil. Fem una aposta i esperem que la gent ens contesti. Estava pensant que el dia 27 és allò de la jornada de reflexió, sí, sí, l'endemà. Exacte, i el dia 28 és el dia de les votacions. O sigui que tots els actes que fem aquest cap de setmana, o sigui, si aquest any ja era un any una mica amb hàndicap de que no teníem a Can Salom i tot això, sí. doncs se'ns ha ajuntat de manera doncs, que no es pot evitar, però és un cap de setmana força, força curiós. Clar, no sé si... A veure cinema és una meravellosa manera de reflexionar què vols anar, també és democràtic, això. És veritat, és veritat. Sí, no? Allò, a més, triat així l'atzar sense cap connotació. No, però a més és de riure, És que volíem trucar en el senyor Sánchez a veure si els retrasava una setmana més, perquè em trobo de què quan em poso en contacte amb els guanyadors sí. des de Canàries, oye, que jo tengo que ir a votar, un altre és d'Àvila, oye, que jo este dia, un altre és de Mallorca, hòstia, no ho sé si aquest dia hi seré o no hi podré ser. Clar, ves que no estigueu fomentant l'abstenció de la gent de fora, Ja imagineu un dir, Fotofil fomenta l'abstenció de la gent. Ja els hem dit que poden votar per correu. Clar, val la pena, no? Clar, a més, el dia 28 és jornada electoral i vosaltres aquí, festa grossa, no? I hem tingut sort que em sembla que no hi ha ningú a les taules, que això també podria passar, Ah, clar, sí. O sigui, algú que realment és important per aquest dia estigués obligació d'anar a la taula electoral. Imagineu, haver d'anar al trofeu a la biblioteca. Sí, però saps què passa? O la fàbrica. La majoria que ens acollidem estem jubilats. Llavors a les taules no ens hi volen. Ah, no? Ah, mira, no ho sabia això. Sí. No? No pots... Així m'ho van vendre. Als 65 anys ja no pots. Ja així no pots, però si esteu a plena joventut, és ja, el millor moment. Ja, però no ho consideren. Ah, mira, no ho sé. Aquest barem, vaja. Però, en tot cas, que sí que és una cosa que heu tingut aquí a sobre, no? És una edició amb alguns hàndicaps que heu anat superant bé. Diguem que és curiosa. Sí, és que aquest any, entre això i que és la Setmana Santa al mig mateix, ja. O sigui que...
que és un any una miqueta... És fort, és fort. Una miqueta sí. Raro. Vaja, però si ho haguéssiu fet al maig, us haguéssiu trobat en període electoral, també. Mira. Al maig diuen cada dia un raig, llavors sí. Ja estem amb la pluja. Home, i a l'abril l'aigua és mil, diuen. No, no, a veure, és igual, el festimatge fins ara s'ha fet a l'abril, pensem que seguim fent a l'abril, i mira, si hi ha imponderables que hi ha, doncs ens adaptarem com hem fet sempre. Molt bé. Parlem del 9 i mig, que això sí que porta més edicions, 46, és? Déu-n'hi-do, a més, aquest un tema molt específic, molt difícil de trobar, un altre tema... A veure, aquí el tema del 9 i mig... Un segell d'identitat, És un tema d'edat. Sí. O sigui, és una cosa que en aquest moment, doncs, a tota Europa... Hi ha molts, molts problemes amb el 9 i mig. De fet, el que és l'agrupació, em sembla que és la belga, la francesa, una d'aquestes, que feia també un certamen, igual, aquest any deixa de fer-lo. Sí. Sí, perquè no té gent, perquè la gent s'ha anat fent molt gran. El 9 i mig, el tema que té és que és una cosa que ja és antiga, i per la qual els seus seguidors són molt específics. Sí, perquè no hi ha seguidors joves de 9 i mig? No, sí que n'hi ha, però són, jo diria que són estudiosos. Ah. Són gent que fa belles arts, que... No és fàcil, és una cosa molt especial. I en aquest moment, doncs, tot el que és el moviment del 9 i mig està a dintre d'un impàs de veure com acaba. I aleshores, ja sembla que hi ha gent que vol tornar a arrencar-ho, però a nivell molt, molt, molt d'universitats, de coses molt específiques, molt tècniques, ja veurem. Intentem també veure què podem fer i estem en contacte ja amb gent que està fent coses d'aquestes i veurem si per properes edicions podem fer una espècie de amalgama, un matxembrat, sí. Per poder tirar això endavant, perquè ens estem quedant, cada vegada tenim menys gent que ve, perquè és que estan faltant. Clar, però jo me'n recordo una vegada en el programa parlant amb el Santiago Marré, no? Que deia que s'havia trobat amb joia realment, no? Allò típic, amb una maleta, una pel·lícula, diu posar-la sí. I dir, és un dinar familiar, i resulta que un dels que dinaven en aquell dinar era un president de la Generalitat de fa molts anys, no? Per exemple, pública. No hem d'oblidar que el 9 i mig va ser la manera de plasmar en moviment una part de la història de la humanitat. Sí. La nostra, la de fora i tal. Evidentment, segur que hi ha moltes joies amagades i que a mesura que vagin sortint són com els quadros, no? Van apareixent, van apareixent fotos, van apareixent quadros, a mesura que van apareixent, però clar, no deixa de ser una mica una anècdota. És algo que ens interessa, que s'ha de guardar, però el fet de l'estructura i sobretot la gent que el segueix, doncs cada vegada és més tècnica. I potser serà... És que el 9 i mig tenim que pensar que és els principis del cinema. Ja, yeah, ja. Yeah. Llavors, a part d'això, ja va venir el Super 8, el Doble 8, i ja s'ha anat evolucionant. O sigui, és el cinema d'un principi. És clar que hi ha cintes de record. Clar, perquè els que tenien una càmera era gent una mica amb un alt nivell, i sí. Que, és clar, què feia? Pues, en aquell moment feien com si diguéssim recordar la família i el que feien de família. I difícilment feien, com si diguéssim, feien un guió, difícilment. Però també està molt bé com a testimoni de la quotidianitat d'en certa època, no? De la vida... Naturalment, la vida de les persones, naturalment. És com, en el fons és com quan et trobes unes restes romanes, no? D'una casa, per veure com es vivia aquella època, traslladat a una altra època, no? A veure, pensa una cosa. Els que vam començar amb Doble 8 i Super 8, primer fèiem també la família. Sí. Primer, el record, com si diguéssim, que feia gràcia que sortia la família. Esclar, això nosaltres també ja tenim la família des dels anys 68, ja la tenim gravada també. I això és el que feien els del 9 i mig. El 9 i mig és això. El que passa és que té la cinta del 9 i mig també té una qualitat molt maca. I és una llàstima que es perdi, perquè, és clar, tenen dificultat per trobar material. També es fa una exposició, no?, per col·leccionistes, no?, com sí, cada any a l'Hotel Bernat, com sí, cada any, sí. Sí. Mercat del col·leccionista. Això, mercat, perdó. Mm. Mercat, que sempre hi ha força gent, Sí, no, n'estem contents. Jo dic contents. Perquè jo hi he anat i gairebé a vegades hi ha moments que no pots entrar, no? Sí, sí, sí. Però també és una gent molt, molt de grup, És una gent, sí. A més, molt tècnica. És molt interessant molt fidel, perquè... també, exacte, potser, Però a més, és que és una gent que si vas allà i escoltes, per poc que siguis, que sàpigues una mica o que no tinguis ni idea, aprens. Aprens perquè són gent que a més té mil anècdotes i expliquen mil històries. És realment una cosa agradable d'anar a veure, perquè veus coses que dius, caram, això no és habitual que ho tinguem a mà, no? I en el futur, jo crec també, el que està passant amb el 9 i mig passarà amb la fotografia.
La meva manera de veure-ho és així. Abans la fotografia era el sistema analògic. D'analògic s'ha passat en el digital. I qui diu que quants anys hi haurà càmeres fotogràfiques? Tothom anirà amb l'aparell de telèfons i desapareixeran les càmeres fotogràfiques, com pot passar passat amb el format del 9.5. Vull dir que les coses van evolucionant i hem d'anar acceptant aquests canvis. Clar, però miri, justament ara que diuen això, ahir teníem el debat sobre aquest tema, no? Però no és ben bé el mateix, no? Perquè fem una fotografia amb el mòbil, al final amb el mòbil les fa tothom i a posteriori li comencem a posar de tot, no? Però una mica de les màgies de la fotografia és treballar-t'ho durant la fotografia, no? Saber treballar per trobar aquesta màgia en el moment, no? Buscar la llum, que no tot sigui automàtic, no? Això també té gràcia, no? O què? Creuen que això no es valora prou, ja? Sí, que es valora, però pensa que les màquines, els aparells surten actuals, els més moderns, sí, ja t'ho fan tot. Tot va per l'automatisme. Ja. Tot va d'enfocar, a donar facilitats a la gent, que pensi menys i que... Així tots som artistes, gairebé, sí, de la fotografia, no? Exacte. Aquestes postes de... Tothom és fotògraf. Sí, no? És com el que passa a Instagram, nivells, que tots ens pensem, nivells, eh? Hi ha diferents nivells. Això a les xarxes socials ens ha passat, sí, no? Que a Instagram, sí, al final, tothom és un crac, sí, de la fotografia, sí, sí, no? I poses un filtre i queda el mar de mono. Jo vull explicar una cosa... Digues, espera. Molt senzilla. A veure, la part del mòbil, per fotografia, és bo. I ja, com si diguéssim, ha tapat... les càmeres compactes, vale. Però jo, per part de cinema, sí, jo és que m'encanta veure les persones que filmen amb un mòbil i filmen amb el mòbil vertical, quan el cine és horitzontal. Yeah. I alguna vegada jo, que he tingut al costat alguna persona que està filmant vertical, li dic, escolti, senyora, vostè, o senyor, vostè com va al cinema, com el veu, horitzontal o vertical? Diu, home, diu horitzontal, dic, doncs perquè filma vostè vertical, ja, perquè s'hi han acostumat. Ets tu el que els hi va dient. Home, és clar, no, naturalment. Tens tota la raó, eh? Però sí, que diem això de, home, de mòbil per fotografia? Per moltíssim, la fotografia és igual, vertical o horitzontal. Però, si us hi fixeu, un veí de vegades està gravant el que passa en el carrer, sí, i el veus vertical. Sí, sí, i després queda, no queda la imatge d'aquella manera, exacte, que perds moltíssim, exacte, no? Sí. I tothom va pel carrer, com si diguéssim, gravant, i sí, gravant amb el mòbil dret. Sí, sí, no sé, potser perquè és més fàcil, si no tens el pal aquell dels selfies i aquestes coses, potser perquè és més fàcil, no? No ho sé. Heu de fer unes classes de com gravar con el mòbil, sí, en... Bueno, fet, uns consells. De sí, fet, en el curset que fem, ja sí, comencem a introduir... Perquè feu tallers, oi que sí? Sí, sí. Any... El que passa que aquest any el taller no va de mòbils, sinó que són dos tallers. Un és d'un autor que també exposa a la Fàbrica Llobet, que és de lo que serien viatges extrems. Mm. Viatges extrems, ell ho diu així, però realment el que es tracta és d'un sistema de fer fotos quan estàs viatjant, amb condicions una mica més especials. Sí. Si més no, t'explica truquets de com... Ah, molt de, bé. I l'altre ja és una cosa una mica més tècnica, que és un fotògraf que fa unes determinades tècniques molt curioses, però bueno, però és que en aquest moment els tallers estan plens ja. O sigui, sí, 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 estan bé, plens. I també fa un concurs, ara que parlàvem del mòbil, també concurs d'Instagram, eh? Sí, bueno, l'Instagram és aquesta manera de que tothom puja al carro. Sí, sí. Vull dir, no, però va bé perquè el que nosaltres volem és que la gent també s'impliqui una mica, surti aquella manera que tothom és fotògraf, llavors doncs, quan puges això a Instagram, al final fem un sorteig amb una estada o un village rural, no? Sí, de fet, el tema de l'Instagram ha revifat el tema de la fotografia, tot i que hi ha gent que fa servir Instagram d'una altra manera i posa fotos d'una altra i totes aquestes històries. Vull dir que és un mitjà, és una xarxa social per comunicar-se i hi ha gent, cada, a vegades la fotografia no té tot el pes, no?, que potser hi hauria de tenir o que molts els agradaria que tingués. Però sí que ha despertat molt l'interès, no? Abans la gent no... Portàvem una època que no... Instagram no deixa de ser una evolució de les xarxes socials, diguem, hi havia un Facebook, aquest Facebook ha anat passant, sí, a un segon terme, llavors han tingut que buscar una altra cosa, sí, aquesta altra cosa es diu Instagram, després serà una altra cosa. Al final, tots aquests sistemes de les xarxes socials el que pretenen és vendre. Aleshores es van pujant el carro a cada una d'elles en funció del que en aquell moment precisa, no deixen de precisar, quina està de moda, quina està millorant, altres es van deixant. Bé, és normal, és l'evolució de les coses digitals que en aquest moment doncs, estan...
estan avançant abans de tot. Però vaja, cal que sumin a favor, eh? Bueno, jo penso que és una modificació, aleshores, si és a favor o no, la mateixa persona ho veu. Per això, per exemple, Facebook ha passat, ha acabat com ha acabat, o està acabant com està acabant, i Instagram acabarà, va començar d'una manera i acabarà com una altra. I ja veurem qui serà darrere. Vull dir, n'hi haurà una altra, segur. Es van reinventant. Per exemple, el Facebook ara està molt de moda el vídeo en directe. Ara premia el vídeo en directe, no? Bé, ha d'anar evolucionant perquè sap que si no es quedarà enrere i en aquestes... A les xarxes socials, si et quedes enrere, estàs mort. Aleshores has d'estar sempre surfejant a la primera onada, si no vas malament. Com us imagineu el Festimatge d'aquí a 5 anys, per exemple? Perquè això va molt ràpid, com eh? Com ho veus? Quim, per exemple, no estic pensant, eh? No perquè... sé, hem d'anar... El temps corre tan de pressa que no podem preveure coses, perquè abans feies una previsió de 10 anys i resulta que a cap de 2 anys ja és totalment diferent. La societat està evolucionant molt ràpidament, molt ràpidament. I la gent també, la manera de pensar, i nosaltres encara us fem amb una mentalitat pròpia de la nostra edat. No sé si ens sabrem adaptar a la mentalitat del jovent de 20 anys o de 25 o de 30. És, no sé, és un repte que tenim, és un repte que tenim. De fet, ja fa, mira, el Torretes fa 49 anys, és la 49a edició del Torretes Internacional. Intentem anar-nos adaptant a les noves circumstàncies, els nous sistemes, els nous costums. Ho intentem, ho lograrem o no ho lograrem, o ho lograrem, no ho sé. És una incògnita, per mi és una incògnita. No sé, jo diria que ens adaptarem, igual que hem fet fins ara. No sé si d'aquí 5 anys el millor Festimatge és totalment digital, amb moltes de les coses, i estem enganxats en una xarxa i no... No és aquesta la nostra idea. A nosaltres encara ens agrada que tenir contacte amb la gent, i que la gent vingui a veure, i que la gent pugui veure coses que habitualment no veu. Aleshores, bueno, a les xarxes veus tot, però hi ha coses que no les veuràs mai. Aleshores, aquesta és la diferència, no? I, a més, no deixa de ser una manera de que gent que té una idea comú del que pretén de la imatge, doncs es pugui trobar i es pugui veure. Que això arribarà un moment que ho farem per Skype o per no sé què. Bueno, si s'escau, ho farem. El que està clar és que no ens quedarem enrere ancorats en una cosa que no té futur. Nosaltres, jo penso que si alguna cosa tenim és que ens adaptem allà on la vida ens porta. Llavors, pues, si la imatge és així, és així. No sé si d'aquí 5 anys tindrem imatge en 3D i podrem fer coses en 3D i coses així, que en aquest moment sí que sembla, però que no... Sí. Bé, potser sí, potser sí. Potser els curs vindran en 3D, no ho sé. Home, no ho sabem, però no tens que pensar una cosa. Dels curs que hem rebut, n'hem rebut de l'Escola de Cinema de Màlaga, de l'Escola de Cinema de Barcelona, de l'Escola del Cinema Esra de França, de l'Escola d'ECAM de Madrid, de l'Escola de Cinema de Terrassa. Per tant, si hi ha escoles de cinema, clar, és que es farà cinema. Clar, sí, sí. Sí, que estan en contacte amb el que és el fet és la plataforma en el qual es deixa anar. Aquesta exacte, és la cosa, no? Senyal que hi ha alumnat de cinema. Sí, sí, sí. Sí, és a dir, que hi ha futur, eh? Exacte. Molt bé. Doncs a veure, Festimatge del 6 al 28, això demà, fins al dia 28. Sí. Sí. Tot però el cinema és una molt bona manera de prendre decisions. Sí, nosaltres demanem que tothom vingui. El cinema, la fotografia, l'art, la imatge, l'art a través de la imatge és una bona manera de trobar-te tu mateix i prendre decisions tan importants a vegades com votar. Molt bé. Convidem a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Molta sort. Copeteu, com sempre. Bueno, d'acord, com es diu ara. Ho intentarem. Sí. Molt bé, gràcies per ser-hi. A vosaltres. D'acord, gràcies a vosaltres.